delegat de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, diputada al Congrés dels Diputats, Norma Pujol, presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim, alcaldesses, alcaldes, regidores i regidors, benvinguts tots a Ascó. Jo us vull ser sincera per començar. Quan ens vam plantejar tornar a fer la Fira de Nadal i la Mostra del Cava, els dubtes que ens van sortir a tot l'equip van ser molts. Sí, no, què fem? Després d'estar-ho valorant i parlant, vam creure que una 11a edició de la Fira de Nadal i una 9a de la Mostra del Cava eren trajectòries suficients per donar-li continuïtat a aquest esdeveniment. Estem contents. La Fira de Nadal enguany compta en 46 expositors, 10 d'ells del poble, la resta de la comarca i de pobles de la vora, de les comarques veïnes. Jo vull donar les gràcies a tots els d'Ascó que any rere any s'han obert i han tancat la parada en aquesta fira. I també vull donar les gràcies a aquells que enguany, després d'uns anys de no ficar-se'l, ho han tornat a fer i a aquells que per primera vegada ho fan. I un cop donades les gràcies a lo que és la Fira de Nadal, la Mostra del Cava. La Mostra del Cava ha sigut un altre tema de debat dins l'equip. Mostra del Cava, Ascó, si no som de Ocava, no? Sí, és veritat, no ho som. Però potser és l'element diferenciador d'esta fira, que tinguem una Mostra del Cava. És una fira diferent. Creiem que una sense l'altra no serien possibles, una se retroalimenta l'altra. Enguany comptem en 23 cavistes, 6 estants de degustacions i 2 productors locals, un d'Ascó i un de Rasquera. I això per què? Pues tot això perquè tenim la voluntat de potenciar el que és el producte de proximitat. Volem que este cap de setmana sigui un esdeveniment per promocionar el comerç, el comerç local. I també, com no, en la intenció d'atreure visitants i que en l'excusa d'haver arribat a estar aquí coneguin el nostre poble. És una fira plena d'activitats. La Fira de Nadal continuem tenint tallers per a petits. Enguany incluïm tallers per a grans, perquè sigui un complement més per poder acompanyar les nostres llars durant aquests dies. Tallers de decoració, tallers de canapés, de postres, tot plegat doncs, per anar fent-nos una mica en aquest esperit nadalenc. Al cap enguany comptem en 2 tastos i maridatge. I també, per acompanyar, han volgut programar un parell de concerts. I com no poden faltar en esta fira, són les activitats solidàries. El tradicional concert a la nit, en acabarem en festa en discjòquei, però enguany sí que vull fer esment a la iniciativa que ha tingut Ignasi Viernés. Ignasi Viernés és un amant dels pessebres, fa molt temps que hi treballa i enguany, en el marc de la fira, inaugurarà un pessebre també amb fins solidaris. Recaudarem diners per la investigació del càncer infantil. Creiem també que donant-li cabuda en esta fira, li donàvem aquell aire nadalenc que a vegades creiem que ens falta. No voldria anar a acabar sense donar les gràcies a tota la gent que ha fet possible aquest esdeveniment, sobretot a la brigada, que enguany, esta setmana, no han parat, i com no, a l'Àngela i a Núria, personal de turisme, que sense elles això no seria possible. Són les que m'han anat guiant en aquest camí i les que m'han anat una mica obrint la llum de com havia de ser aquest primer any nostre. La veritat és que creiem que la Fira d'Ascó és el tret de sortida de les festes nadalenques a la Ribera d'Ebre. És el nostre primer any i us serem sincers, no és aquell punt en el que volem veure com anirà. En pic a cap i això farem les valoracions que toquin per acabar-ho perfilant de cara als pròxims anys. Volem que sigui un cap de setmana lúdic, però no només això. No podem oblidar l'objectiu que ens mou avui a ser aquí, que no deixa de ser promocionar el producte local, potenciar el comerç de proximitat i atraure visitants si és possible. Us invito a que passegeu per la fira, que disfruteu, que conegueu els paradistes, els cavistes i així tots plegats que puguem passar un bon cap de setmana. Bones, benvinguts a tots, delegat del govern, diputada al Congrés i, bueno, i totes les autoritats que avui esteu aquí. Agrair de veritat que ens hi acompanyeu. Estem molt contents del poder de convocatòria, no?, que hi ha hagut i que torneu a confiar una altra vegada en el poble d'Ascó. Jo començo també amb els agraïments, com ha dit Carol, no?, agrair
a tota la gent que fa possible això, a tots els assistents que vindran a la fira, als expositors, està clar, no?, de vindre fins aquí a Ascó, els que són de fora i els que són d'aquí del poble o de la zona, doncs que tornin a confiar un any més en exposar els seus productes, i al, bueno, el personal de turisme, a l'Àngela, Núria, que han estat ajudant, a la brigada, i com no, a Carolina, doncs, que tota la feina, com a el primer any que organitza la fira, no?, de tota la dedicació que hi ha tingut. Nosaltres hem arribat en un mandat de canvi, una època complicada, no? La gent al final ens ha portat a estar a l'Ajuntament en aquest canvi que prometíem, no? de mos ven un futur bastant proper de com a inestabilitats, no? Tampoc no sabem ben bé com anirà tot el tancament nuclear, i bueno, hem de treballar molt dur per a poder prometre a la gent un futur pròsper. Nosaltres volem fer les coses diferents, no és que ni hagin de ser ni millors ni pitjors, no?, dels que han passat per aquí, però sí les volem fer diferents, perquè si fins ara, doncs, no han funcionat, creiem que a lo millor nosaltres com a nous podem apostar per noves coses i que realment, doncs, tinguéssim aquest futur pròsper. Hem arribat també en compromís, sobretot, d'estar al costat de la gent, de tindre proximitat, de estar a totes les coses del poble que es mouen, les associacions, intentar, doncs, que ens arribi tots aquests inputs de la gent, perquè al final és de l'única forma que podrem complir, no?, i detectar quines són les necessitats que tenim a nivell de poble. I després també un compromís en el territori, tant a nivell municipal, sobretot en el nostre patrimoni, treballar molt perquè, bueno, que poguéssim obrir negocis i tot envers ja sigui el turisme i donar una visió més atractiva del poble per a la gent que vulgui vindre a veure aquí, perquè realment, doncs, tenim un potencial molt gran. Parlem de territori, no només de territori d'Ascó, sinó també m'agradaria fer una mica de donar un missatge a tot el territori més en global, ja sigui a nivell comarcal, de les Terres de l'Ebre, i és que, bueno, hem d'anar donats de la mà en aquest futur que ens espera del tancament nuclear, i bueno, és una mica comentar, fer una mica de una imatge seria que necessitem creuar un riu, que l'hem de creuar sí o sí, ningú s'ha de quedar a l'altra banda del riu, i bueno, tenim un barco on ja hem de pujar tots, ja hem de pujar i no hem de mirar ni de quin color som ni de quin poble som, sinó que l'important és que pugéssim tots, que treballéssim conjuntament, que reméssim tots en la mateixa direcció i sobretot, doncs, a la vegada, no?, en la mateixa, perquè si cadascú va a la seua, doncs, només farem que anar a la deriva i no ens portarà a un bon futur de prosperitat. Ja per acabar, doncs, agrair novament a tota la gent que fa possible esta fira, i bueno, doncs, no només la fira és per a promocionar el producte local i el turisme al poble, sinó també és una vessant lúdica que tenim per tota la gent d'Ascó i de la comarca, doncs, que ens vinguin a visitar i passin un cap de setmana, doncs, divertit, diferent a lo que tenim normalment. Ja està, doncs, moltes gràcies. Com a vinebranca i riberenca, no em podria satisfer més. Vull felicitar, això sí, a tot l'equip de govern, encapçalat pel seu alcalde, per la imatge que sabeu donar i per mostrar-vos com us mostreu, com un equip que us heu unit per tirar endavant amb ganes, il·lusió, el futur del vostre poble, el futur d'Ascó. Amb ganes i mirant endavant, sempre endavant, i de la mà dels companys de viatge en els que tenim projectes en comú. Avui, a cavalles d'un novembre que, climatològicament parlant, ens ha dut de tot, estem a portes d'un desembre que, com sempre, ens ve prometedor. Prometedor, sobretot, pels bons desitjos d'un Nadal que s'apropa, per molts àpats en companyia dels que més estimem i per molts dies de gresca i de xirinola, i per aquesta necessitat que tots i totes tenim de fer-nos companyia. Els dies freds que venen ens demanen això: escalf, foc, companyia i grans dosis d'amor i d'amistat. La societat a tot això li suma el cava, els torrons i el bon beure i menjar en general. I per això també estem avui aquí, per compartir aquesta mostra de cava i triar la varietat que servirem a les nostres taules. Avui, a les acaballes d'un novembre que políticament parlant ha estat dur,
molt dur, on el resultat d'aquest càstig que s'anomena sentència ens ha encongit els cors i ens ha blindat l'ànima, i on hem hagut d'afrontar unes eleccions per afegir més desgast a tot plegat, avui hem de continuar més forts i fortes que mai, amb la mirada ferma endavant. El futur només ens té en altres, i per tots ells i elles, i per tots naltres i valtres, hem de treballar i mantindre'ns fermament alçats. Ens mantindrem junts, forts i encoratjats per seguir treballant per aquest futur que ens pertany i que comença aquí, a casa nostra. Avui brindarem amb cava per Ascó i per tota la Ribera, aquesta comarca que ens aixopluga a tots i també aixopluga les nostres diferències. Una comarca que té el desig d'avançar tant amb el que ens és comú com amb el que ens diferencia i ens fa més plurals. Avui estem de fira, la primera del Nadal a la Ribera, i la fira vol ser aquest gran aparador de producte local i de comerç. Dues coses fonamentals pels nostres pobles, per la nostra economia i pel nostre sentit de pertinença. Des del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre estem actualment treballant amb aquests eixos, el producte local i el comerç, perquè només mantindrem vius els nostres pobles si mantenim el comerç viu. El comerç fa que la gent transiti pels carrers, el comerç fa que els carrers s'omplin de llum i de vida, i si li sumem els hàbits de consum dels nostres productes locals, contribuirem també al nostre desenvolupament econòmic. Fem que la Ribera esdevingui un gran centre comercial, passegem amunt i avall dels nostres pobles, comprem els comerços de la comarca, omplim de vida els carrers. Els nostres pobles ens necessiten, volen de la nostra companyia en la compra, en la festa i en la feina. Comencem avui aquí, a Ascó, amb el fet diferencial d'aquesta mostra de cava i amb la Fira de Nadal. Les fires dinamitzen els pobles i són un punt de trobada imprescindible. Que tinguem tots una bona fira i que sigui per molts anys. Gràcies.